mal i poden fer? No fa falta tanta feina, Sergi. Els quassos seguiran a la terra molt temps després que aquesta s'hagi extingit. Dentro d'una postissa, i li van treure. I se'l va tornar a posar. És clar, la van netejar primer. Hi ha plats de menjar bruts arreu, amb polles buides de vi i de xampany escampades per tot arreu. Tot està silenciós, molt silenciós. De fet, en el teatre hi ha una cosa que és molt important, que de fet això es treballa quan tu fas formació teatral, és de les primeres coses que es treballa, que és la confiança en el company. O sigui, tu quan surts a escena, vull dir, allà sortim tots a ajudar-nos, vull dir, perquè estem allà com despullats. El que passa és que t'envella perquè els homes encara em desitgen a mi. Doncs fer diferents personatges, no? Cada vegada es dius, oh, doncs mira, això de la tragèdia o del drama m'agrada. La primera obra que vaig fer, i quan em vaig quedar pues, en blanc, no? Em vaig quedar blanquíssimo. És a dir que... Jo no em dedicaria mai professionalment al teatre, mai. Jo crec que embrutaria la meva percepció del teatre si em dediqués professionalment. I sí, una mica... Sí, jo diria que sí, que mentim una mica i creem personatges i mentim. Sí, sí, jo crec que sí. A mi m'agrada molt la sensació de tenir el públic al davant, perquè no, notes el públic allà a platea. Un tipus de teràpia, perquè és com un treball, és com un repte de sentir-te tu bé, perquè per desconnectar, a nivell, com he dit, a nivell social, per fer amistats, el repte d'exercitar la teva memòria. M'agradaria fer que no, un paper és completament diferent de com sóc jo. O sigui, si tingués que fer, jo què sé, en Xaparuda o el que m'agradaria fer papers completament diferents de com és la meva vida. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Joan.